Per fer un pentàgon regular, només necessitem una tira de paper. La dobleguem i li fem un nus. Posem per dins. I estirem amb compte i l'anem ajustant. Ja el tenim. Vam treure els trossos que ens sobren. Vale, aquest pentàgon té els 5 costats igual i els angles podem comprovar si són iguals fent servir un altre pentàgon. També. Per tant, tenim un pentàgon regular. Tornem-hi. Una tira de paper. Fem un nus. I ajustem. I pleguem. 108 graus.